Tenia ganes de fer aquest blog perquè fa temps que no feia un blog. No sóc molt de fer blogs, però havia de fer un blog perquè aquest és un canal on hi ha blogs. I en un canal on hi ha blogs, si no fas blogs, no té ni puta gràcia. Per això faig un blog. Cony. La veritat és que no tinc cap cosa a dir. Mai. O sigui, perquè quedi clar, mai tinc absolutament cap cosa a dir sobre absolutament cap cosa de la vida. A veure... Per això normalment no faig aquest tipus de blogs en els que parlo directament amb qui sigui que hi hagi a l'altre costat, si és que hi ha algú, clar. Perquè normalment suposo que no hi ha mai ningú, que no? Jo que tinc que fer un blog, perquè aquest és un canal on hi ha gameplays i blogs. He pensat que podria ensenyar els meus quadres, no? Vull dir, jo pinto, sabeu, no? Pinto quadres. Com sabeu, he estat pintant quadres sobre el tema de la bruixeria, que em sembla molt màgic. Ho he fet bàsicament amb aquarel·la i tinta. Està penjada. És un esquelet. Bruixes. És un altre esquelet. Bruixes. I a vegades hi escric collonades als costats. Fa semblar més interessant. Aquest quadre no és meu, però el vaig trobar en un contenidor i vaig decidir quedar-me. És xulo, però no hi ha bruixes. Això és un gatet satànic d'una bruixa. I últimament he començat a pintar altres coses, com aquests dos nois tatuats. No us conec, és una foto que he trobat per internet. I això és tot el blog. Subscriviu-vos, feu un like i als comentaris comenteu si us ha agradat o no la meva obra. Vull dir, la meva obra, no em comenteu el quadre del contenidor perquè aquest quadre no és meu, perquè és meu però no l'he fet jo, vale? Aquest quadre no... I ja està.
Adéu.